Shalom. Els trons tenen la facultat de fer tremolar el nostre cor. Ens causen esglai quan el llamp cau molt a prop. És el significat del verset que diu: aquesta vegada enviaré totes les meves calamitats al teu cor. És la plaga del calabrós, del calamarge, en què va fer sentir els trons que van fer tremolar tot, no tan sols els egipcis, sinó també els fills d'Israel, l'única plaga que també ells van rebre. Al final de la plaga hi ha un verset esclaridor que diu: tu i els teus serfs, sé que encara no temeu el Senyor Déu, perquè la plaga estava destinada a fer-los temer del Creador, una plaga dirigida directament al cor, que els fills d'Israel van saber aprofitar així com cal, però que els egipcis, petits i grans, van desentendre en supèrbia. Per això estan els trons, per fer-nos tremolar de por, no por del tro, sinó de l'amo del tro, de qui l'ha enviat, ja que el temor al Creador és una de les ales que hem de mestir per poder alçar el vol, junt amb l'amor al Creador. No podem volar només amb una ala. Clar que la mesura del temor en comparació amb l'amor ha de ser molt menor. Està per tal de que no perdem la proporció i la consonància en les nostres relacions amb el Creador, un equilibri i una harmonia imprescindible en la nostra vida. En sentir un tro, beneirem el Creador, dient: beneït sigui el Senyor, que la seva força i poder omplen el món. Shalom, shalom.